Dóna'm més cos, cos, que diguen abric, pallarofa, llast. Jo li dóna vas de casa, terreny rotund, no efímer, ni transitori ni superflu. Ferm, ancorat i situat, marc d'extensió dels dies i de les nits, dels ahirs i dels demàs, per no perdre's el infinit abominable del sense cap. De la part geografies habitades, el primer poema diu: el teu cos i el meu construeixen geografies modelades per l'al·lusió que les batalles de la passió han provocat en els nostres encontres. Que nosaltres som pedra i el temps, aigua i la passió està feta de pedra calcària. Bé, el llibre té 9 seccions, són moltes, amb voltant d'unes altres. Aquí es du una cita d'un artista conceptual que es diu Rogelio López de Cuenca, que diu: lo que sobra eres tu. Sovint, la gravidesa dels anys, els michelins de la raó, el greix sedimentat, la cel·lulitis del present, ens fan ser més conscients de la nostra extensió que d'allò que som. I som irreconciliar-me amb el gruix de quilos que fa anys que habit de més i que em fa saber la flexibilitat de l'existència. 36, 38, 40, 42. I som-hi que allò que no sobra, ja no... Perdó, que allò. I som-hi que allò que de mi sobra, ja no sobra. Que allò que m'encedeix i vessa, no és. Fins a arribar a creure que allò que no sobra, sóc jo. El segon poema d'aquesta secció de geografies habitades, he de dir que el que més m'agrada de la poesia de la Maria Antònia és això també que ha apuntat en Joan, que és clara i entenedora, però no pas sense tota la càrrega poètica i simbòlica que cal o que esperem en un poema, però és clara i entenedora, no? Això no vol ser una crítica cap a la poesia conceptual i críptica, no, no, però prefereixo allò que puc entendre, és la meva preferència. I el seu llibre m'ha sorprès per això, per entenedor i per honest, sobretot, perquè abans en parlàvem, hi ha moltes experiències, sensacions, emocions que vivim, que pensem, que tenim al llarg del dia, moltíssimes vegades, que no podrien existir si no fos en un llibre. És a dir, són coses que ens passen pel cap, sensacions, això de mirar-se al mirall i no reconeixes, potser... A vegades la gent té la sensació que la poesia és una cosa molt estranya i molt sofisticada i molt especial, però el que fa és intentar fixar coses que tots, sensacions, emocions que tots tenim al llarg del dia. I que si no fos per aquesta tècnica que consisteix en deixar el rastre amb la punta d'un llapis o amb un paper, no podríem fixar enlloc. I bé, aquesta és la visió fantàstica de la poesia. El número 2 diu així: aquest turó que et forma la cuixa el voldria escalar tot d'un cop, des del genoll que m'ofereix redós fins a l'engonal de poderosa fondalada per instal·lar-me al bosc espès del teu pit i atalaiar la balconada dels teus llavis per, acceptant el repte i d'un salt, ascendir pel puig aspre de la teva galta i desvergonyida capbussar-me pel ventall de les teves parpelles empantada, des del penya-segat, pel que el teu nas guaita a l'avenç de la teva boca desmesurat. És molt curiós sentir els teus poemes recitats per altra gent, perquè sempre canvien, sempre te'ls fan nous. No, és que de sobte te ve amb una altra perspectiva. Però és bo. Jo me'n vas llegiré un de la secció genealogies. Com torrents de vida desbocats, així poden dir les mans teves, ara vessades en mar de senectut, mare de la mare meva, que em sotges dels desplecs dels teus ulls. I així tot una carícia teva és encara suavitat amorosida, que s'entretén a retenir una mà fugissera. Com escàpols foren els anys que ara et tornen tots de cop, superposats i impacients,
fins a sobrepoblar cadascun dels moments d'aquest present i fer tornar desitjos i reencendre passions a un cos gràvid i ressec. Cansaven els fills dels nets del cos de la vella. En l'enterrament, el nostre cos es fa sarcòfag de la més pura materialitat. Mai som tan cos com quan naixem o quan morim. Fins a recordar-nos pel mapa d'arrugues sobre la pell, els turmells inflats o els pits caient. Jo crec que tot el llibre acaba sent una mena de la sensació de que és com un catàleg de actituds amoroses des de l'espiritualitat, des de l'amor als pares, als avis, als padrins, fins a tot el catàleg d'amor carnal, amb qui sigui, amb el que sigui, que n'hi ha de molts tipus, i acaba curiosament el llibre amb parlant, no sé si tocant una mica així per sobre, el tema de la mort, que jo crec que és el final natural de totes les coses. Vull dir que el llibre ha aconseguit ser un gran catàleg d'això, de sobre la mort, potser. L'he de tornar a llegir, eh? Aquest és el quart de les geografies habitades, que em sembla molt interessant aquest paral·lelisme que va fent sempre entre la orografia, entre les muntanyes i el cos, i diu així. Bé, aquest porta una petita que diu poema per ser llegit deixant-se emportar per la lassitud del somni de la supervisora de guanys dormint de Lucian Freud, que és un autor, que és un pintor extraordinari, i aquest concretament és una senyora que està tombada en una xeslon, en un sofà, una senyora molt corpulenta, nua, i amb aquest estil tan característic i tan potent del Lucian Freud. I el poema diu: reclames l'abraçada esponjosa que durant tants sopars has contribuït a crear, i sóc lluna plena quan voldria ser cavitat en què tu vinguessis a omplir-te fins a vessar. Moltes gràcies, Tomàs, només ha agafat els eròtics. Això és curs de literatura eròtica, que també ha fet el Juan. N'hi ha de més eròtics que els que hi ha. N'hi ha de molt més explícits. No, sí, tens tota la raó, però aquesta és la secció d'eròtics que jo vaig posar. La cabra que no tira el món, eh? No, a més, que també li agraeix molt, perquè jo ja no el recit mai, perquè són dels més antics, vull dir, no, perquè te vas cansar tu mateix. Sí, ja sé què vols dir. Sí, quan un ha llegit, quan un ha llegit 100 vegades el mateix poema, això li devia passar al Bob Dylan quan cantava aquella cançó del Batman. Això no es pot, també m'ho passa tot. Quan ja havia cantat 100 vegades, vull dir, les negres ens paguen per fer això, eh? Però bé, clar, això ho saps tu, els de fora. Per mi és la primera vegada que els llegeixo i els... Clar, però és això que... És que jo sempre m'agrada les presentacions recitar amb altra gent, perquè així fan coses que si no jo no faria, i com que jo sempre establec la literatura com a xarxa, també no ho sé fer d'una altra manera. Però sempre aporten... Tothom aporta una visió més enriquidora, que jo crec molt. I ara m'ho recitarà dels seus. No, toca tu. Ah, va. Llavors llegiré un que d'una cita d'en Àngels Gregori, està dins la secció genealogies també, que diu: i arriba el moment més emotiu, la sang del tall al dit del finíssim límit de la pàgina on cada nit escric l'esforç, que no dic mai, els versos fets carn dins l'ungle de la mort. Tu, que explores els marges i t'instal·les al contorn del vidre que més talla, en equilibri, al límit de la pàgina, la meva escriptura et pertany. Fes la teva, la fes, talla i cus, desfés, no més vestits de diumenge. Fes roba ampla i còmoda, que hi càpiguen molts cossos amb el pes de tots els seus dubtes, molts braços i cames en la lleugeresa de tota la seva carn. Més profund que el centre de la lluna, més vell que els anys vanament perduts, més obscur que tots els retrets d'una civilització. Dissemina't i reordena'm, espargeix-te i arreplega'm, fes esclatar el discurs i del nou alfabet fes-me lletra, poema. Sí.
Bueno, seguint amb la tònica de eròtica, us llegiré uns sonets d'aquest llibre de sonets que fa poc acabat, però que ja fa mesos que també recito i que no és... vull dir que és aquesta sensació de tornar a cantar la mateixa cançó. Però bé, de la que vol parlava l'Antoni, eh? Jo m'encantava. Bé, aquest sonet diu així. Només a dintre teu i a certes hores sento l'olor de l'ànima de Bach, o com si Déu, escaldant-se la llenga, bufés un te de roses i Armanyac i n'enviés pel cel el corrent d'aire a les cambres ocultes del teu cos. Ningú no el sap, el lloc jo l'he trobat. Només a dintre teu i a certes hores, quan les paraules no pronunciades cauen dels arbres com fulles mortes i encara verges te les emportes amb les furioses marees del teu ventre, al fons del mar que tens, al fons dels ulls. Només així, amb el cap, el teu coixí, perden la por i em tornen a la veu paraules que cridaven dintre meu. Al final és una mica... Sí, sí, un altre. Sí? Sí, un altre. No us... Un parell i ja està. Aquest diu... Tot l'univers és un somier de molles on dormen abraçats l'espai i el temps. Del seu somni se'n fan unes ampolles que cura el mal d'amor i els seus parents. Nosaltres que engruàvem el secret en vam veure dia sí, dia també, i el mal se'ns va passar, però mai la set de més amor que no se'ns fes malbé. I així, posats a fer, vam fer-ne un munt de viatges a la font del benestar. Plovíem, però de núvols, cap ni un. Tronàvem, però ningú no es va queixar. I un dia que el temps va perdre les sabates i es va pensar que eren els nostres peus, va quedar tan parat de no trobar-les que encara va descalç, pobre. Llavors ara en dic jo dos seguits, no? Si la teva pell i la meva no estiguessin solcades per un mar d'estels, no hi haurien constel·lacions que guiessin els nostres dits conquerint espais vers l'univers del desig. Tenc fam de tu, de nou aquest matí, i em menjaria cada satèl·lit que s'atreveix a treure el cap entre el teu cul i l'homòplet. Pintant en la llengua el camí que comença el braç dret, he trobat una via làctia per capbussar-me dins la teva nit, resseguint cadascun dels objectes que t'orbiten en tos subits. Estranya cartografia celeste, la que tatuada sobre la pell, tergiversa en cada moviment, latitud i longitud, meridians i paral·lels, capgirant les coordenades d'aquest malmès enteniment. Examina el joc d'aparences que ens uneix el tacte i ens entela els sentits fins a esborrenar-nos la fina paret trencadissa pampalloguejant noció del temps perdut. Ferm es fa present el pes de la serralada sobre el palmer i el que abans era caliu esdevé lava roent, com el volcà despert, com desmallat ara el dimoni maliciós que ens estampa l'univers en constel·lació titilat. Com si no poguéssim més que reflectir la llum d'altres sols que mai han estat nostres, fogasses aclocades d'ull a milions d'anys d'aquí. Tanta solitud de llunyania, tants de camps de silencis encara per solcar, i jo tordida de la teva mà, i te mir i me mires. Com si no poguéssim sinó fer-nos fatals, petits, involucionats, i refugiar-nos al palmell, caliu roent, volcà despert.